Bones, anem a començar la darrera xerrada de la segona escola d'estiu de la CUP, que versa sobre el conflicte urbà. El Terry Eagleton, com ja s'ha informat, està malalt i llavors la xerrada nostra de divendres, aquesta xerrada, s'ha traslladat avui i diguem que servirà una mica de cloenda d'un cap de setmana ple de debats. Per què el tema del conflicte urbà? Per molts motius, però ja m'he saltat un punt. Primer que tot, per presentar-me, soc Òscar Simón, soc militant de la CUP de Barcelona, específicament del barri de Sants, circumstancialment formo part del secretariat nacional de la CUP. A la meva esquerra tinc la Montse Santolino, que és activista de l'Hospitalet, el Manel Delgado, que és professor d'antropologia a la UB i membre de Comunistes de Catalunya, i el Xavi Montagut, que és activista per la sobirania alimentària, no? I en general sobretot els temes del dret a l'alimentació. Llavors, sobre el tema del conflicte urbà, jo faré una petita intervenció de 5 minuts per situar el que presentaran les companyes aquí presents, després elles parlaran uns 20 minuts, perquè tothom després hi hagi temps pel debat, intentarem ser estrictes, no? Abans no hem pogut ser, ara ho intentarem que sí, que s'acabi la xerrada perquè tothom pugui parlar. I llavors, per què el tema del conflicte urbà? Per una obvietat claríssima, no? A la pròxima dècada el 75% de la població mundial viurà a les ciutats i en aquests moments, a Catalunya per exemple, només el 5% de la població es dedica a ser camperola, a produir aliments, per dir-ho així ràpid i malament. Per tant, el lema de les jornades, no?, que és la revolució serà urbana o no serà, i per tant analitzar el conflicte urbà en totes les seves dimensions és imprescindible per portar endavant una teoria i una pràctica revolucionària. No? Una definició molt breu de ciutat és un assentament estable, no? Què necessita del seu entorn per sobreviure i on hi ha llocs d'intercanvi. Això és la definició mínima, diguem, que la gent que ha definit les ciutats es posa aquí. No? Llavors aquí apareix un primer concepte que és el de subordinació del camp a la ciutat, o que han dit alguns teòrics que diuen, parlen de Foreland o la terra d'entrada, i el Hinterland, el rerepaís, el tros de territori que serveix a la ciutat. Sobre aquest conflicte traslladat a la idea de la Gran Barcelona, la Barcelona país en el qual tot depèn de Barcelona, es parlarà Manel Delgado, no? Però sabem també que el desenvolupament de les ciutats i dels territoris és desigual i combinat. No? El que diu ara el Harvey més modernament, que parla de desenvolupament geogràfic desigual. No només hi ha ciutats més riques, més pròsperes, que són capaços de convertir-se en pols d'acumulació globals, com està sent el cas del corredor de l'àrea metropolitana de Barcelona, sinó que dintre de les ciutats existeix una complexitat i un conflicte entre centre i perifèria. Però no només perifèria geogràfica, que és a dir, la gent que viu més lluny del centre, sinó que dintre de les ciutats en tenim moltes de perifèria. La gent que habita als barris pobres, cèntrics de les ciutats, i agafarem avui el concepte de Barcelona perquè ens toca molt a la gent que estem aquí, doncs hi ha un conflicte claríssim entre la gent que viu a les infrahabitatges de molts barris de la ciutat amb la gent que viu a un carrer més al costat, no? I que formen, són part de la perifèria de la ciutat, però també són part de la perifèria dels moviments populars. És molt complicat que aconseguim fer la revolució si no som capaços d'integrar el 90% de la gent que no té carrera universitària en els moviments de lluita per aquesta revolució. I malauradament ens costa moltíssim. Si féssim una enquesta avui aquí de la gent que no hem passat per la universitat, no? Que no la farem perquè seria una mica així una cosa rara, doncs veuríem que estem mobilitzant-nos una part del 10% de la població. I tot i així no arribem a tenir tothom. Per tant, aquest punt és central. Com el superem? Portem tots els dies parlant d'això, amb el tema del colonialisme, del racisme. I per l'últim, no, que no podem oblidar, és els límits ecològics de la urbanització del món. Aquest és un tema central que s'ha vingut tractant a tota l'escola, no? amb el tema del peak oil i altres punts, no? I que nosaltres, ara mateix, l'àrea metropolitana de Barcelona necessitaria un territori que arribés a la costa de Galícia
per tenir els seus recursos. Per dir-ho així ràpid i malament, perquè algú em corregirà i tal. Abans es feia servir un concepte que era petjada ecològica, l'altre era deute ecològic, però a Barcelona només hi ha una persona que sigui pagès, una persona, que hi ha a Vallbona, no sé si la gent que coneixeu, o sigui, hi ha una persona d'1.600.000 que hi viuen i de 4 milions que hi passen cada dia, només una persona es dedica a ser pagès. Per tant, com deia un proverbi dels índios Cree, no? Que deia, fins que no hagin talat l'últim arbre, enverinat l'últim riu i mor l'últim peix, ens adonarem que no ens podrem menjar els diners. No? Llavors, la Montse farà la introducció o ens posarà el context, el que vol dir ser activista a la perifèria del moviment i a la perifèria urbana, i el Xavi Montagut doncs ens parlarà d'això, del problema de la sobirania alimentària en un món urbanitzat. No? I a partir d'aquí, de com necessitem recuperar la idea d'una agricultura pagesa i no una agricultura de l'agrobusiness. Doncs, sense més, donar pas al Manel Delgado, que ens introduirà aquest tema de la Gran Barcelona. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Moltes gràcies per comptar amb mi. Segurament sabreu que, sabreu, perquè estava programat que la meva intervenció fos divendres, hi ha hagut un problema amb els vols prominents de Caracas que em feia impossible complir amb el meu compromís el dia previst i per tant, haig d'agrair també als companys que hagin accedit a canviar el moment de la trobada per aquest matí. Com deia Òscar, la meva intenció seria una miqueta explicar-vos no una qüestió d'ampli espectre com podia ser la de la relació entre ciutat i camp, que és un tema clàssic en marxisme, sinó més aviat el tema que crec que ens interessa més de Barcelona i el seu model no només de creixement urbà, sinó el seu model, el seu paper de model simbòlic d'un cert tipus de Catalunya que tindria justament una certa Barcelona com el seu referent. Si volgués venjar-me d'alguna forma de vosaltres, cosa per la que no tinc cap motiu, el que us explicaria és el començament d'una certa història que té el seu interès i que té a veure, bàsicament, amb el retorn de Dionisos a Tebes, tal com està explicat per Eurípides a les Bacantes. La història començaria aquí, i té el seu interès. Sabeu per què? No vam de broma. Va, una pista, va, ràpidament. Clar, quan Dionisos torna d'una forma clandestina, fent-se passar per un sacerdot del culte bàquic a Tebes, i el que fa bàsicament és, d'una forma altra, infiltrar-se a la ciutat, arrossegar les dones perquè abandonin les seves llars i visquin pels carrers, dormint pels carrers i fent la ciutat seva, i que el que provoca la resposta a Teseu, que és el rei de Tebes, que d'una forma o altra, doncs, evidentment, troba intolerable aquesta mena de deserció massiva de les dones, empresona a Dionisos, i després hi ha una història, una miqueta llarga, que té a veure amb com finalment el rei de Tebes acaba esbocinat per la seva pròpia mare, que quan s'atreveix a contemplar el que fan les bacants a les afores de Tebes, abandonades a la seva pròpia llibertat. No, la història ja dic que és complicada, però és interessantíssima, perquè en el fons hi ha un moment determinat en què Dionisos li diu justament a Perseus que prengui consciència, que miri. El fa disfressar-se de sacerdot del cul bàquic, i quan està d'una forma altra el convenç perquè vagi a veure, no sap que és una trampa mortal, el que fan les dones que han aconseguit fugir de la ciutat, li diu, mira Tebes, i veuràs dos ciutats. I és veritat que, en el fons, la moral de l'obra d'Eurípides té a veure bàsicament en que hi ha dos ciutats. Ho dic perquè quan parlem de la ciutat i de l'urbà, evidentment estem parlant d'una forma molt general, molt grollera, i a vegades una miqueta inexacta, perquè hi ha moltes formes d'entendre una ciutat. Per exemple, quan enumerau aquesta trobada com relativa al conflicte urbà amb el capdavall, segons quin cert punt de vista, estàveu incorrent en una mena de pleonasme, en el sentit que conflicte urbà és un pleonasme, una ciutat per definició. Ai, no, allò urbà per definició és conflicte. Les ciutats es nodreixen del conflicte, que bàsicament és el que li ve a dir Dionisos al rei de Tebes. Diu, tanto la teva ciutat que creus ordenar, que creus manar, sobre la que creus governar, en el fons és bastant més complicada del que tu creus, bastant més, òbviament, conflictiva. És més, a més, hi ha una cosa, clar, Dionisos torna bàsicament com provinent de Asia Menor, el que li atriguem, que és bàsicament on se suposa que és l'origen del seu cul, però és mentida.
Diguem-ne, Dionisos és de Tebes. És més, Dionisos és el cor de Tebes. Per tant, retorna a Tebes per advertir-li a la ciutat de què està feta, que és de conflicte. Clar, dius, hòstia, quin rotllo. No, no, té que veure amb una qüestió que sí que té que veure amb Barcelona. A veure, ràpidament, en resum. Diguem-ne, aquesta història, diguem-ne, d'Eurípides és la que recull Nietzsche. Ara que ve Nietzsche, evidentment, era previsible que parlessin de Nietzsche, el naixement de la tragèdia. I bàsicament és, bàsicament per dir el mateix, allò dionisíac i allò apolini. La polèmica bàsicament impregna el segle XIX i evidentment també impregna les discussions a propòsit de la ciutat, que tenen un reflex res més i res menys com no que a Barcelona. A partir bàsicament d'aquesta qüestió Dionisos a Tebes i la forma com Nietzsche la llegeix, hi ha dues lectures de Barcelona. Una és la que prové, per exemple, dionisíaca, molt influenciada per Nietzsche, que és la que prové de Joan Maragall. Joan Maragall té un poema preciós, emocionant, que es diu Oda Nova Barcelona, que us recomano que busqueu perquè és prodigiós. Fa una mena de cant a Barcelona i què diu de Barcelona? Que Barcelona és una puta, una merda, és una ciutat blasfema, però també és angelical, divina, és una donzella i és una, una marcolfa. O sigui, i al final diu Barcelona, diguem-ne, bruta, negra, però nostra, la gran encisera. Clar, el que fa bàsicament és l'elogi d'aquesta mena de Barcelona que ell contempla a la llum justament d'aquesta Tebes dionisíaca de la que fa l'elogi Nietzsche. Davant d'aquesta visió esguinçada, tràgica, genial d'una Barcelona, en recordeu-vos d'aquell poema de Pere IV, el 36, quan davant del que havia sigut la revolta del feixista, diu Barcelona, vigila, estigue't alerta, vigila, protegeix el fill que portes a les entranyes. Doncs aquesta Barcelona té una contraposició en aquell mateix moment que és la Barcelona, diguem-ne, del noucentisme, que és la d'Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, bàsicament, el que tenia al ment és la Tebes, bàsicament, ordenada, que hagués volgut el seu rei, no? I que és la que omple, els que coneixeu Barcelona, no sabreu bé, diguem-ne, fa Montjuïc, fa la Diagonal, fa les obres de l'Exposició Universal, és una miqueta la que inspira la Mancomunitat, i la compra la Barcelona d'estàtues gregues. Si us fixeu, la plaça de Catalunya està plena d'estàtues de Clarà, el Turó Parc, entens? O sigui, aquesta Barcelona, en el fons, que somia amb el model que li presta l'Atenes clàssica, l'Atenes ordenada, no evidentment aquella de la que parla Nietzsche, que diu, hòstia, Atenes és una mierda, va ser ordenada. Atenes era una ciutat, diguem-ne, amb el sentit millor de la paraula, diabòlica, amb el millor sentit de la paraula. Doncs bé, el que fa el noucentisme bàsicament és somiar aquesta Barcelona ordenada, que és una Barcelona que només té sentit davant de les vagues generals, davant d'una Barcelona insurrecta, i que somia justament amb una Barcelona ordenada a partir de la cultura, el saber i aquesta mena de model que és també el que li presten les ciutats renaixentistes, Florència i tal. Aquestes són les dues Barcelones. Perdoneu, una cita, que en aquest cas, entre les runes de la civilitat que va publicar Eugeni d'Ors a la Veu de Catalunya el 1907, diu, però no, Plató en valgui, per recordar-nos i per recordar-me'n com per damunt de les ànimes miserables dels homes està la gran ànima de la ciutat en majúscules, i la ciutat nostra vol ser salvada, ha de salvar-se. Podem no convertir a Pau, Pere i Berenguera en homes civils, però Barcelona, però Catalunya ha de guanyar civilitat definitiva. Així ens morim tots. Aquest és el model, bàsicament, d'Eugeni d'Ors, que és el model noucentista, que és el model d'una Barcelona ordenada, previsible, diguem-ne, evidentment, obedient, no cal dir-ho. Va, diu, hòstia, això què té a veure? Té a veure perquè, bueno, suposo que el que ve darrere ja ho podeu imaginar-vos. Tot el model, famós model Barcelona, que inventa Maragall, tot i que té el seu precursor, sens dubte, amb el seu gran antecessor, que va ser Porcioles, justament treballa a partir d'aquest model. El model Barcelona justament és un model que s'estructura a partir d'aquest referent de la ciutat en majúscules. Una ciutat que ha vençut allò urbà, que és justament allò del que feia l'elogi Maragall. I això està present des del principi en el model Barcelona. Això, home, que us posi de manifest que és el que deia Maragall a l'any 78, seguint aquest model de la Barcelona tranquil·la, previsible, que evidentment és el model, no només del model Barcelona, i aquí ve el tema d'avui, sinó el model de la gran Barcelona. Diu, és un capítol d'un llibre que es diu Refent Barcelona, publicat el 1986, que es diu Més enllà del nacionalisme. ¿Lo pillamos? ¿Entens? No, és que aquí està el tema, no és una qüestió únicament, diguem-ne, de territori, és una qüestió molt més profunda. Què significa el model Barcelona? No és només un model de vida urbana, és un model de Catalunya. I veureu, i a més ell ho diu, el que fa bàsicament és superar el que deia ell, el nacionalisme clàssic
que era generat, cito el text en català, el sentimiento de pertenencia y adscripción propio de colectivos más reducidos e históricamente previos como la familia y la tribu. Clar, bàsicament, hi ha catalans civilitzats i catalans tribals, que són bàsicament aquells doncs, que encara estan aferrats als vells models d'identificació nacional més o menys clàssics i que eren propis del segle XIX. Doncs bé, la Catalunya, aquesta Catalunya ciutat, que és perdoneu-me, hòstia, ei, feu una consulta a internet, la idea de Catalunya ciutat, que és una idea de, bàsicament del noucentisme i de la que el representant, no l'únic, però el més conspicu era, sens dubte, en Maragall. És justament un model d'una Catalunya molt urbanitzada, culturalment vertebradora, amb serveis dispersats per tot el territori, que seguint, evidentment, sempre el model de la capital, acabarien d'una forma o altra potenciant les capitals de comarca, ja sabeu, de Tortosa, Vic, Manresa, Reus, òbviament Vilanova i la Geltrú, i que és el que donava peu al que anomenava Maragall un sistema de ciutats, sempre seguint el model de Barcelona, evidentment. Que diu, quan se habla de la Catalunya ciutat, repeteixo, que és una idea noucentista, perdó, una idea, no oblideu, apolínia de la ciutat. Sí, sí, que, sempre, sí, de fet, encara no he començat, però... ja pues, una miqueta tal. Seria bàsicament un model, la Catalunya ciutat metafísica, com el d'una persona metròpoli depredadora i absorbent que s'hauria mantingut fidel als grans propòsits urbano-imperialistes al capdavall de l'etapa franquista. Perquè per molt que Maragall, a través dels seus teòrics, penso bàsicament en Jordi Borja o en Pep Subirós, parlés permanentment del model que li prestava el model, el que estava pensant bàsicament és una ciutat-estat, amb el sentit clàssic de la paraula. I el referent és Porcioles, que inventa el model de la gran Barcelona, però és que no ho dic jo, ho deia ell. El model que inventa el model Barcelona que Maragall i tal, evidentment que ve del noucentisme, però evidentment té un intermediari abans de Maragall, que és Porcioles. Porcioles és qui somia amb aquest model del que avui espero que fem compartidament la crítica. És a dir, tot això, i ja una miqueta acabant, tradueixi concreta el vell propòsit de les èlits polítiques i econòmiques barcelonines de donar una mena de tercera via que distingís el seu projecte tant de l'espanyolisme saturat de concomitàncies imperialistes i reaccionàries, incapaç de mantenir confiança i prestigi, incompetent a l'hora de fer creïble la seva associació amb un horitzó autènticament modernitzador, i el catalanisme ruralitzant, que seria conservador i reaccionari, que al segle XIX s'hauria encarnat amb el carlisme. Aquesta és bàsicament és la idea, el plan bàsicament és aquest. En aquell moment, parlem del model Barcelona del Maragall, va ser aquesta mena de voluntat d'escapar d'aquests dos nacionalismes antimoderns que és el que es va concretar amb una mena d'ideologia del liberal provincianisme, del que, per cert, Porcioles ja havia deixat el referent a Lleida, com segurament algú sabreu. D'intencions federalistes, seria bàsicament aquesta alternativa, seria infederalista, seria progressista, capaç d'acabargar entre el cosmopolitisme i la vindicació d'una catalanitat de la que obtenia legitimitat cultural i ideològica. Això es diu teoria de Barcelona, que és com li anomenava Pep Subirós, teoria de Barcelona, que proposa bàsicament mostrar la capital catalana com la reificació final de la simbiosi perfecta tradicional i moderna, nacional i internacional, local i global, barrial i metropolitana, històrica i vanguardista, obrera i aristocràtica, popular i cultivada, i cito ara Pep Subirós. Barcelona constituye uno de los ensayos más coherentes y prometedores llevados a cabo hasta ahora de lo que puede ser una moderna ciudad democrática, es decir, un proyecto en el que tiene tanta importancia la forma como la función, la belleza como la utilidad, la ciudad de los ciudadanos, dels ciutadans, o de ciutadans, en fi, ja al matís... Va en broma. O sigui, aquest rotllo bàsicament és el rotllo de la mística de la ciutadania, de la que hi ha esquerres i dretes. La versió d'esquerres és bàsicament la que encarnen ara per ara els comuns i especialment una iniciativa com el seu exponent del que anomenen democraticisme radical, i la seva dreta que és Ciutadans, que tots dos utilitzen, invoquen literalment la noció de ciutadania, de la que per cert, si més no, a Barcelona un 30% de la població està exclosa, bàsicament perquè els immigrants, com sabeu, no són ciutadans. Doncs en aquesta búsqueda d'equilibri i singularitat és justament la que també ha sabut encarnar a les últimes dècades la socialdemocràcia nominalment en el poder a Barcelona, ara també, òbviament, i la seva autodefinició de catalanista i de progrés.
És a dir, essencialista amb l'allò cultural, sin deixat per això de reclamar un lloc sota el sol de la més radical de les modernitats ni del concert universal de les grans ciutats de referència. No, diguem-ne, no oblidem que aquest va ser l'argument central de l'enfrontament polític que es va perllongar durant dècades a Barcelona entre els socialistes i Convergència i Unió. Socialistes i els seus lacais i tal, que sabem tots qui són, el representant justament dels quals havia de ser diguem-ne, Jordi Pujol amb aquesta mena d'imaginari. I per al qual la idea d'una esquerra, diguem-ne, catalanista, perdó, una esquerra independentista sempre ha sigut com una mena d'incongruència lògica, perquè l'independentisme era bàsicament per definició antimodern, que no és veritat, evidentment, des del punt de vista històric, però amb el seu imaginari era així. És a dir, l'aposta aquí és, per tant, amb allò que justament Jordi Borja va tenir la gràcia d'inventar-se, que és la idea de barcelonisme, semblat a una mena de neonacionalisme urbà que s'oferiria com una opció alternativa a un mateix temps al catalanisme romàntic i a l'espanyolisme tan reaccionari com jacobí. I no és només això, és el que està passant ara mateix. I no és només això, sinó que és una orientació tal que la que ha servit per, diguem-ne, inventar, per encunyar conceptes com, per exemple, l'Europa de les ciutats. Justament, acabo, en aquest mateix sentit, home, jo volia improvisar, però no sabeu el que costa improvisar una cosa. Aleshores, ho tenia tot preparat, però com no puc improvisar, tinc que llegir-lo. Estava tot preparat. Doncs, justament, diguem-ne, que bàsicament és una contraposició de l'Europa de les nacions i de l'Europa de les estats. El truc està ben pensat, s'ha de reconèixer, eh? Diguem-ne, derivat justament tot això, és l'últim paràgraf que tenia previst per llegir, diguem-ne així d'etapa d'allò, però que llegiré directament, tot això és el que fa doblement interessant el model, diguem-ne, el cas barceloní. D'una banda, ens col·loca, sense equivocar-nos, davant del que podríem definir com els esforços per donar a llum una instància al mateix temps administrativa i simbòlicament singular, a l'autèntic naixement d'una nació, Barcelona. És a dir, una unitat col·lectiva específicament moderna amb un repertori simbòlic compartit i eficaç en ordre a desencadenar sensacions de pertinència que, a més, implica un propòsit específic de sobirania política barcelonina. La tercera via, diguem-ne un cop més. És més, que es formula amb el que podíem anomenar, parafrasejant un famós del lema franquista, com una mena d'unitat de destí amb allò particular. L'aparició d'allò barceloní com una singularitat vindria a desplegar-se com una completa col·lecció del tipus d'estratègies que permeten conformar-se ara per ara a les noves identitats que són bàsicament les que estan desenvolupant-se a partir d'un model purament publicitari. El cas de Barcelona i el seu model, que és un model publicitari, en seria un exemple. Per tant, es tracta bàsicament de ser testimonis de com es desplega una autèntica enginyeria simbòlica que el que fa és inventar-se una nació bàsicament que permeti donar sortida política a una esquerra socialdemòcrata que sap que no té territori, que només pot confiar bàsicament en aquesta Barcelona de la que presta i intenta infundir justament el model arreu del país i que evidentment té a veure com a model. Per tant, de banda del que seria una discussió més ampla a propòsit de la forma com les ciutats d'una forma o altra fan que la perifèria i que la ruralitat, si encara existeix, siguin bàsicament existents a expenses seves, en el cas barceloní hi ha una mena d'afegit, una mena de plusvàlua d'ordre simbòlica que és el que més ens interessa. I atenció, la que permet entendre el moment actual, ara mateix, en aquest mateix moment, perquè bàsicament és el que resulta de l'intent desesperat de Colau de mantenir com sigui aquesta mena de tercera via, que és la que d'una forma utòpica, que no confessen però que tenen present, que bàsicament és aconseguir l'autodeterminació de Barcelona, que és amb el que fons voldrien, perquè al capdavall, d'una forma o altra, el que els sobra en aquesta mena de propòsit és una Catalunya amb el que francament és que ni existeixen. I aquesta és la qüestió, d'una forma o altra, que fa interessant aquest moment. Com es revitalitzen, ja ho sé, i ho has estat parlant de la Grècia clàssica i d'Eurípides, però al fons bàsicament és el mateix. És com quan parlem de ciutat, bàsicament el que estem parlant és de dos tipus com a mínim de ciutat. Una ordenada, diguem-ne previsible, obedient i obeïble, que és justament la que encarna Barcelona i que voldria que imprimís a tot el territori amb aquests pobles i aquestes ciutats que van cadascuna d'una forma paulatina inventant les seves normatives cíviques i de civilitat que segueixen el model barceloní, el model maragallà, que ara està, es torna a vindicar. Hosti, perdoneu, a peu de pàgina. Hosti, ara resulta que les Olimpiades van ser la... Hosti, jo no és que no entenc. O sigui, a la gent d'una certa edat allà, sabem que tota aquesta història, que el naixement del monstre, que és Barcelona ara, va començar aleshores a l'edat del model de Porcioles i d'aquella història que es va muntar d'una exposició universal l'any 82. Però finalment, resulta que ara estem davant de l'autèntic model Barcelona.
l'autèntic Maragall que ha tornat redimit en forma femenina. No, escolta'm, el que tenim bàsicament és que, diguem-ne, l'estafa, diguem-ne, el truco consiste en això, enteneu? I per acabar, si no us adoneu, el model Barcelona no és un model morfològic, no és un model urbanístic, acabo, és un model bàsicament ideològic, és un model doctrinal, és una moto, és a dir, una moto amb el sentit de que bàsicament està per vendre una moto. I en aquest sentit, ara, jo el que espero bàsicament és que en efecte en Catalunya, doncs per què no, sigui contaminada amb una certa idea d'urbanitat, però no pas la d'Eugenidors, i no pas la de Porcioles, i no pas la del Maragall, ni tampoc el, diguem, el del bonrotllisme oficial de l'Ada Colau. Jo espero que bàsicament la Catalunya impregnada per Barcelona sigui la Catalunya que va ser al mateix temps el somni daurat i la feliç pesadilla d'en Joan Maragall, que és la Barcelona rebel. Bueno, ja està, pues, gràcies per la vostra atenció. Bé, hola, bon dia. Jo ja li havia dit a tothom que era una putada parlar, haver de parlar després d'això. Llavors, jo sóc la Catalunya real, diguem-ne, i llavors bueno, m'han convidat per dir-vos dues coses, que sense xonis no hi haurà independència, llavors ja que ho tingueu clar. No tengo nada de Eurípides, no m'he preparat res sobre això, però bé, o sigui, superinteressat, òbviament, tot el que explica aquest senyor sempre. I diguem-ne, hem d'aconseguir que això que ell explica s'entengui al meu barri, i això ens falta una mica per això, diguem-ne. ¿Vale? Llavors, jo estic aquí, igual que ell ha començat dient, no hi ha una ciutat, sempre hi ha hagut dues com a mínim, doncs jo vinc a explicar-vos una mica el mateix, no? Que tampoc no hi ha una sola perifèria, sinó que hi ha moltes i molt diverses, i de fet la perifèria som el 99%, o sigui, tota la resta són la perifèria. Llavors començo només amb dos cosetes, amb dos detalls. No? Primer, que hem fet amb unes companyes d'Hospitalet, hem fet un documental, bueno, una cosa molt amateur, sobre, que es diu Entrevies, sobre la història de l'ocupació Hospitalet, ¿vale? Que ara m'he portat la samarreta perquè veieu el que vull dir. És una xoni anarco, una narcoxoni, que era una mica el nostre relat, ¿vale? I el que preteníem, ja hem aconseguit, crec, és recuperar la nostra memòria. O sigui, sí que jo estem en un moment ara, com a mínim des dels que ens sentim perifèrics, de reivindicar l'orgull perifèric d'alguna manera. ¿Vale? Llavors, una de les primeres coses que ens vam adonar quan vam començar a preparar el documental era que quan es va ocupar la vaqueria al febrer de fa 25 anys, pràcticament no s'havia ocupat en lloc més, o sigui, hi havia alguna cosa a Sants, a Gràcia, però realment que érem avantguarda, o sigui que a la perifèria han fet moltes coses molt interessants, mentre la Gran Barcelona, Sants i Gràcia, que sembla que passi tot, doncs mentre això estava passant al cor de la Barcelona rebel, que això no és Gràcia ni Sants, encara que la gent s'ho pensi, doncs estaven passant moltes coses, i a Hospitalet portem 25 anys ocupant i continua venint ara cases que són referents, encara que vosaltres només les coneixeu si veniu a emborratxar-vos a l'Estilla, però ni que sigui per això, doncs estem presents des de fa molt temps en les lluites socials, i precisament un dels nostres problemes és que hem estat a escola de formació d'activistes durant molt de temps, però diguem-ne que la Barcelona rebel, o sigui, la Gran Barcelona sempre ha fet de xucladora de la nostra gent i dels nostres talents, però també la Barcelona rebel i també la Barcelona alternativa. Llavors tenim molts militants que no tenen temps de militar a Hospitalet perquè estan liats amb la Barcelona de rebel. Llavors, bueno, és una de les nostres tensions permanents. ¿Vale? I una altra cosa que us vull dir, també, que ha passat aquests dies, és que ahir, suposo que ja heu vist el cartell de la Mercè i de la Gran Barcelona i del senyor que va fer el Covid, que resulta que es diu Merche i que resulta que els pijiprogres han decidit que és una xoni, que es diu Merche, perquè som superguais.
Llavors, bueno, ahir al periòdico va sortir un article molt bo de, bueno, que van entrevistar a tres companyes de Nou Barris que van explicar que elles ja tenien una marxa alternativa, encara que ningú els hagués preguntat sense necessitat de que el senyor Mariscal vingués a inventar-la, però que òbviament estaven molt cabrellades amb el model de Choni que es presentava vestida ajustadito, mòbil, i a més deien a la presentació que era la Choni ideal. ¿Vale? Llavors, bueno, si això ja la resposta, mireu el report perquè la resposta de les noies és genial, però a les xarxes socials algun dels nois veient la foto de les suposades tres xonis que sortien allà, deia si una porta una samarreta de la SUS no és una xoni. Llavors des d'entrevies li van contestar perquè tu lo digues. O sigui, llavors, bueno, precisament el que deien aquestes noies és tots aquests estereotips. I Òscar em deia, no, també hem de parlar de les perifèries socials. No? Doncs contra les perifèries socials juga precisament el nostre elitisme en els nostres discursos, però també els nostres estereotips respecte al que no coneixem sovint. ¿Vale? Llavors, bé, doncs després d'esta prèvia, jo també m'he preparat alguna cosa. Sí que us vull explicar una mica... sí, això també us volia dir, no? El tema de que perifèries són, en aquest moment una mica de reivindicació d'aquest orgull perifèric, entre cometes, clar, en el meu cas, des d'un barri empobrit d'Hospitalet, la perifèria, o sigui, els blocs Florida, que és una mena de microbarri dins del barri de la Florida, dins de la ciutat de l'Hospitalet, dins de l'àrea metropolitana de Barcelona. O sigui, aquesta, des d'aquí és la meva perifèria. Però quan hem començat a, bueno, amb els companys i les companyes d'Aquelarre, quan hem començat a una mica reivindicar aquest orgull de perifèria, a xarxes socials també sovint ens han saltat a la jugular gent de Terres de l'Ebre, dient la perifèria no sou vosaltres, no teniu aquesta, no podeu presumir d'això. I efectivament, o sigui, cada vegada que algú reivindica la perifèria surt algú que diu i jo més. O sigui, llavors, efectivament, la perifèria som el 99%, tenim moltes perifèries de molts tipus, socials, geogràfiques, etc. I això només ens ha de fer pensar en que efectivament tenim uns desequilibris de molts tipus i que hi ha moltíssima gent que quan algú diu jo sóc la perifèria, diu i jo també, i jo més, i jo estic pitjor. Llavors, aquesta és el, bueno, això és el que ens hauria de fer com a projecte social polític transformador de qualsevol tipus, doncs pensar-hi. No? Llavors, dit això, bueno, això que tan fantàsticament ha descrit en Delgado, bé, nosaltres patim a l'Hospitalet d'una manera molt especial, patim aquest intent de fer aquesta Barcelona món, aquesta ciutat global, aquesta ciutat d'estat. ¿Vale? Llavors, aquest sentiment de patir de darrere, bueno, és molt habitual com a les colònies, o sigui, expoli, instrumentalització, desconeixement de la nostra realitat. O sigui, tot això passa en una ciutat que és una de les ciutats més grans de l'Estat i la ciutat més densa de tota la Unió Europea. ¿Vale? Estem com a Portugal, estem al costat però ningú no sap molt bé què passa, però som molt útils per la Gran Barcelona. Llavors, que sapigueu que Hospitalet... el 1920 i el 1933 va perdre allà, o sigui, va cedir a Barcelona parts del seu territori. Llavors, des del Pla Caufet, que suposo que això us sona, tota la zona de Finestrelles, de Sant Pere Màrtir fins a Zona Franca, tot això era Hospitalet. I el primer que van fer va ser cedir a terreny estratègic, a muntanya i mar. O sigui, tot això era Hospitalet i tot això ho van perdre ja fa molt temps. Llavors, ara continuem a la ciutat, us repeteixo, la ciutat més densa de tota la Unió Europea, continuem cedint terreny perquè ens sobra, es veu. ¿Vale? Llavors ja hem perdut Gran Via, tota la IKEA, la Fira, tot això és Hospitalet, encara que forma part de la marca Barcelona, però tot això és Hospitalet. I ara la nostra batalla és el PDU Gran Via, davant de l'Hospital de Bellvitge, que ens volen col·locar 17 gratacels, un centre, bueno, de biomedicina, su puta madre, o sigui, moltes coses. Llavors, és l'únic tros de zona rural que ens queda Hospitalet, però es veu que ens sobra. A la ciutat més densa de la Unió Europea, ens sobra. Al meu barri hi ha la mateixa densitat de població que a Nova Delhi. Podeu mirar, consulteu Google i la Wikipedia. ¿Vale? Però
ens ha sobrat terreny per regalar-li a les empreses. Llavors, no només tots aquests, des del soterrament de la Gran Via a la plaça Europa a la Fira, que ja hem anat perdent tota aquesta zona, sinó que ara estem batallant per l'última zona agrícola que ens queda. O sigui, continuem perdent territori. I no contents amb això, doncs, a més, ara volen fer un districte cultural. Un altre dels projectes urbanístics que ha plantejat, que s'han plantejat des de l'Ajuntament, és un districte cultural, que també és a nivell intersecció de territoris. O sigui, resulta que hem descobert que tots els superartistes supercool de Barcelona no poden pagar els locals dels tallers a Gràcia, en totes aquestes zones de coworking tan mega xatxiguais que hi ha a Gràcia, i llavors necessiten espai. Una altra vegada, la Gran Barcelona, la Barcelona del relat xupiguai, necessita espai. I llavors nosaltres en tenim moltes naus abandonades que els donem a preus regalats perquè tot el talent i la creació de Barcelona vingui a renovar-nos i a inspirar-nos. Bueno, això està passant. Això és diguem-ne, la conseqüència pràctica i més aterrada de tot això, ja voy, de tot això que ha explicat el Manuel. Llavors, cada vegada que tenc això se'm va el guió. Que sapigueu també doncs que això, aquesta mena de tot el tema de l'àrea metropolitana de Barcelona, Hospitalet no ha estat encara annexionada a Barcelona perquè en algun moment políticament es va aturar. I es va aturar perquè llavors teníem una àrea metropolitana de Barcelona molt més gran i potent econòmicament que Madrid. I llavors aquí hi ha hagut una tensió permanent des de fa molt temps. De fet, des d'abans de les onades migratòries, que hi havia una tensió bestial entre el número de població, territori i com aquestes dues zones, o sigui que també som conseqüència d'aquesta guerra, d'alguna manera, d'aquesta guerra que no és la nostra, que és la guerra dels poders polítics i econòmics i el que volen fer amb la perifèria. I això, el Manuel no ha parlat del Buigas, un tio molt simpàtic, que també va tenir molt a veure amb tot el tema de les Olimpiades, un dels grans creadors de les Olimpiades, i que encara una mica quan va sortir de la vida pública d'alguna manera el 2004 va sortir dient que el que calia fer era annexionar totes les ciutats del voltant a Barcelona, o sigui, perquè volia fer el districte federal de Barcelona. O sigui, que això ha estat a sobre la taula de la socialdemocràcia i d'aquesta ciutat estat des de fa molt temps. Llavors, què han fet els on ens veiem enganxats? Una mica com ens passa, no sé si us sona la frase de Mèxic, de tan lejos de Dios y tan cerca de los Estados Unidos. Doncs és una mica el mateix que ens passa a l'OSPI. No? Llavors, els nostres, o sigui, la realitat, ja us dic d'Hospitalet, perquè hi ha moltes altres ciutats properes que no tenen les mateixes tensions que Badalona o Hospitalet, els que estem més a prop de la Gran Barcelona. ¿Vale? Llavors, el relat és molt esquizofrènic des del poder, perquè som una ciutat de serveis, som una ciutat al servei de la Gran Barcelona, però al mateix temps, òbviament, les elites locals, també totes, PSC, CiU, han jugat el tema de les dues Catalunyes. Llavors, som una ciutat econòmicament que els projectes polítics municipals ja es pensen i es desenvolupen, com us dic, amb el tema de la fira, tot això, en clau, en realitat, de metropolitana, en clau de la zona, de gran zona econòmica al servei de Barcelona, però els discursos polítics, els ajuntaments s'ho han currat molt per tenir una mena de discurs propi sobre el nostre orgull de lluitadors, els obrers que vam arribar, tot aquest rotllo, no? Que també és otro mito, com el de la Barcelona Estat. ¿Vale? Per això no m'han convidat avui a parlar d'això. Però doncs, és esquizofrènic, perquè la nostra alcaldessa ara mateix està pel món i fent reunions amb els poders polítics i econòmics dient que som marca Barcelona, o sigui, és com lo de fer olimpiades, com els jocs d'hivern a no sé on, i tot és marca Barcelona. O sigui, aquesta lògica de la marca Barcelona ens agrada mogollon, perquè ens ajuda a vendre'ns, però al mateix temps és com un discurs de quan ens ho tornen els ciutadans, els butlletins municipals, és com una mena de que no s'enteran, que són tontos, que ens estem aprofitant i en realitat som nosaltres que estem traient profit de tot això. ¿Vale? O sigui que, bueno, aquesta mena de bogeria fins ara en realitat, sobretot a l'àrea metropolitana governada pel PSC, li ha servit moltíssim perquè, bueno, els hi ha funcionat, no? aquesta mena de doble discurs que ja us dic que és absolutament esquizofrènic. Llavors això, clar,
ha complicat molt el tema de l'organització política al nostre territori, o sigui, amb unes maquinàries locals bestials, perquè és una de les coses terribles que té Hospitalet. O sigui, com que nosaltres, les perifèries, però sobretot les grans ciutats de la metropolitana, som importants a pes. És igual el que hi hagi dins, la seva diversitat, és que són molts i moltes, i interessem molt. També per l'ANC, que només hem recordat era la metropolitana quan eren vots, i llavors resulta que la meitat dels vots estem allà. Llavors resulta que a pes som importants, el que ens passa ens deixa de passar, però a pes tenim una importància estratègica. Llavors, a veure si penseu que el nostre exalcalde, el Corbacho, va ser ministre per les seves capacitats polítiques, o que ara mateix la nostra alcaldessa és la tercera persona més important del PSC. O sigui, no perquè, perquè tingui unes propostes que t'hi cagues, sinó perquè efectivament són molt importants pel que representen a nivell de vots. No? I això, com us deia, ens complica molt amb unes seres metropolitanes i uns ajuntaments que han tingut unes majories durant 40 anys i uns controls de les maquinàries comunicatives molt bèsties, contrarrestar aquest discurs de no, però això en realitat ens convé. No, en realitat, bueno, una cosa que molt curiosa que m'ha passat preparant això és que no sé si us sona aquest llibre, Barcelona, marca registrada de 2004, està en PDF por ahí, el podeu enganxar. Tot aquest discurs que us estic fent ja el van fer el 2004. O sigui, aquí s'inclou un article d'Hospitalet en aquell moment que s'estava venent el soterrament de la Gran Via, la Fira, tot això, on m'he posat a mirar el que estava escrit i és exactament el mateix que estem dient avui per tot el tema del PDU, amb els mateixos arguments per convèncer-nos que és absolutament imprescindible pel nostre futur. I un dels arguments que més ens fot és que, primer, aquest de com, d'alguna manera, aquest discurs que us he explicat del districte cultural és permanent, o sigui, ha de venir la gent de Barcelona a il·luminar-nos permanentment, perquè les nostres capacitats són les que són. Els llocs de treball, aconseguirem un mogollon de llocs de treball amb aquestes noves reformes. A la ciutat s'ha venut sempre com un superèxit tenir la fira i que vingui tota aquesta gent del Mobile World Congress a visitar-nos pensant que venen a Barcelona, no a Hospitalet. L'aportació de la ciutat és muntar tots els xiringuitos amb tapes per tota la gent que es passeja pel Mobile i flamenco i castells, perquè són superdiversos i estan superintegrats. O sigui, aquesta és la política econòmica, sí, però aquesta és la nostra política econòmica ara mateix, o sigui, estem en funció de lo que la Gran Barcelona, les engrunes que vagi deixant caure, el nostre desenvolupament econòmic passa per aquí. Però, ja us dic, un dels arguments més fotuts és que des de llavors, quan ja ens van vendre l'altra moto, que ens estan dient que a part aconseguirem mollon de llocs de treball i vindrà gent superinteressant i tot això, és que ens estan dient amb els diners que traiem d'aquestes operacions és que podrem equilibrar econòmicament la ciutat, perquè efectivament una de les conseqüències de formar part d'aquesta perifèria és que ens mengem totes les seves externalitats negatives. Llavors, tots els barris més empobrits, tota la immigració, tots els conflictes que s'estan generant. M'ho he explicat com el cul, ja m'ho he entès. O sigui, tots els conflictes que s'estan generant pels recursos en els barris més empobrits ens els estem menjant. Llavors, des de els ajuntaments, per vendre's al nostre territori, ens estan dient, per vendre's per 4 duros, ens estan dient no, però això ens servirà per equilibrar econòmicament i poder, amb aquests beneficis, aquests diners seran pels barris més empobrits. Això ens estan dient des de fa anys i els barris empobrits continuen més empobrits i més fotuts que mai. Llavors, aquesta lògica és la que està generant aquesta Barcelona-Estat. Llavors, el tema, una mica com em plantejava l'Òscar, és com hi arribem, no? És una mica aquest model és molt pervers, perquè el que ens arriba també és a les formacions d'esquerres és l'única manera, o sigui, heu d'accedir al centre per poder canviar la perifèria. O sigui, l'única manera d'aconseguir millores i transformacions a la perifèria és des del centre.
O sigui que sempre estem venuts en aquesta lògica. Llavors, ara mateix, una de les externalitats que ens estan afectant òbviament és el tema de l'habitatge, el tema de la gentrificació, o sigui, tota la gent que estan expulsant de Barcelona està arribant a la ciutat, als marges, de moment, a tota la zona de Collblanc, a tota la zona de Santa Eulàlia. Llavors, aquí, això és molt contradictori per nosaltres, perquè d'alguna manera ja volem, o sigui, ja volem aquesta renovació de població, d'alguna manera, és, ja ens va bé, òbviament, però correm el risc que tota aquesta gent que està venint realment ve amb cap de barri, un barri més de Barcelona, o sigui, venen a dormir a Hospitalet. I llavors la nostra lluita ara mateix és intentar veure com una oportunitat intentar, entre altres coses, ampliar i renovar el discurs més alternatiu de moviments socials, però per això necessitem el suport de tothom i que vingueu a la perifèria a més coses que de festa. O sigui, que quan hi ha, en el pla que heu fet, que ha estat bastant interessant, perquè ha estat una de les lluites que més suport ha tingut, no? O sigui, nosaltres sempre anem a donar suport a tothom, a Gràcia, a Sants, però per nosaltres, que som molt menys i molt feblets, doncs és bastant important que quan surtin coses, quan tenim aquestes lluites del PDU, per exemple, que ens doneu suport, que doni suport als moviments socials, perquè realment sí que, a més, des d'Hospi estem absolutament convençuts que si aconseguim canviar la relació de forces en algunes ciutats com a Badalona, doncs això pot tenir un efecte, pot tenir un efecte dominó d'alguna manera, però hem d'aconseguir-ho i de moment això ens està costant moltíssim. ¿Vale? Llavors ja me callo, us dono un últim exemple una mica d'aquesta, que m'ha gustat, d'aquestes lògiques que explicava ell, no? I no és que jo vulgui ficar-me amb Iniciativa ni molt menys, però bueno, a Hòspia, on se'l explicava als companys, que vam intentar, o sigui, nosaltres molt conscients de que amb el mur i amb el clientelisme salvatge de 40 anys del PSC, diguem-ne, les esquerres ho tenen superfutut per realment canviar les coses, vam intentar una mega confluència com a Badalona. Bé, doncs la lògica una mica, no només entre els companys d'Iniciativa, però majoritàriament, va ser, us en recordeu de la marca en principi de Barcelona, que era Guanyem Barcelona, ¿vale? Doncs estaven pensant un nom per la nostra força alternativa. ¿Vale? Bueno, doncs, a la majoria li semblava evident que havia de ser Guanyem Hospitalet, per què? Perquè així no es caerien els votos per la imatge dada. Llavors hi havia alguns que defensaven, hòstia, no seria ja hora de no... de trencar des de les esquerres amb aquesta lògica subsidiària. No perquè així ho tindrem guanyat ja de seguida. Bueno, doncs va guanyar aquesta opció. El cas és que després va haver-hi tot aquest problema amb el nom, que se va haver de fer un canvi de marca, patatín patatán. Conseqüència final, va haver-hi dos impresentables, bueno, quatre o cinc impresentables, que efectivament aquella gent que va comprar la marca de Guanyem Barcelona també va comprar la marca de Guanyem Hospitalet. ¿Vale? Es van presentar a les eleccions. I van guanyar dos regidors i 7.000 vots per culpa d'aquesta punyetera confusió. Dos regidors que a dia d'avui, òbviament, han estat transfugues i estàvem a punt. O sigui, van aconseguir trencar la majoria del PSC i ara s'estan donant suport des del propi grup. O sigui, aquestes són les coses que ens passen amb aquest cap de subsidiarietat que una mica econòmica i culturalment venim arrossegant. I ja està, gràcies. Bueno, bon dia a tothom. Deixeu-me que comenci amb un petit somni. Podria ser un somni de que al final de l'escola de la CUP es parlés d'agricultura. Ja sé que això pot ser... Que consti que he fet una mica de trampa perquè depèn de que el Manel no va poder i una sèrie de circumstàncies, però per què vull tenir aquest somni? Perquè a mi em van educar, i m'ho deien a la facultat fa molts anys, que quan un país se desenvolupa passa d'industrialitzar-se i abandonar l'agricultura. Si millora més, encara es desenvolupa més, deixa la indústria i fa serveis. I ja, suposo que és el que diran ara, ja quan deixa els serveis i es dedica a especular, llavors ja és el màxim del desenvolupament. Bé, llavors, jo he descobert després ja més gran que sense agricultura no hi ha futur. Suposo que aquí ja us ha parlat el Tudiel del col·lapse del petroli. Tenint en compte tot aquest tipus de temes, si no tornem a produir aliments cuidant el territori,
Si no tornem a fixar el carbó al territori, i això ho fa l'agricultura, no tenim futur. Per tant, seguim somiant que l'agricultura torni a tenir un pes en les nostres xerrades i en els nostres actes. Bé, dit això, jo em centraré en el tema del model de Barcelona, una mica veient els fluxos d'energia i matèria i com han configurat un model territorial, i això me centraré més en agricultura, que és el tema que jo treballo més. Bé, quan parlen de Barcelona, sobretot al vessant econòmic, doncs parlen de la porta sud d'Europa, parlen de la competitivitat, de la connexió als mercats internacionals, de la Gran Barcelona. Quan utilitzen indicadors, quantitat de turistes, quantitat de vols al Prat, quantitat de tonelades que entren i surten de Mercabarna, tots aquests indicadors estan en el fons transmetent un model en què a Catalunya serà donat un paper dins del mercat mundial i estan treballant perquè el territori, la ciutat i el conjunt s'estructuri en funció d'aquest paper que li han donat. I aquest paper quin és? Bueno, doncs és un territori que ha de suportar una indústria de serveis, especialment turisme massiu, que ha colonitzat tota la ciutat i tota la costa, en canvi ha abandonat molt més a la resta del territori, i també com un hub logístic, com un nus de logística, que és la porta sud al Mediterrani, a la porta sud a Europa, és l'euroregió, que és una altra de les mites que també han utilitzat, Mediterrani-Pirineos, i tot aquest discurs de com connectem tot aquest territori a un mercat mundial. I llavors aquí com fem, en un doble sentit, que les mercaderies d'aquest mercat mundial puguin utilitzar aquest mercat, que és un mercat amb poder adquisitiu i de bastanta gent, no només els habitants nostres, sinó tota la influència, i també com aquelles indústries que tenim capaces de competir, és a dir, de produir mercaderies per un mercat global, se connectin bé a aquest mercat. I aquí estan orientades les grans infraestructures que ens venen com a grans motos, l'aeroport, el port, tant el port de turístic com el port de mercaderies controlat per Xino Sara, totes les carreteres i tota l'estructura del bueno, el corredor mediterrani i totes aquestes coses, tota l'estructura comunicacional que tendeix cap a un centre que es connecta, un centre entorn a la gran ciutat, a la gran urba de Barcelona, que es connecta a aquest mercat globalitzat. I llavors tot el flux d'energia, d'energia i sobretot de matèries primes té que veure amb aprofitar aquelles empreses o aquests sectors que poden ser connectats al mercat mundial i portar les coses del mercat mundial a aquest territori, i en especial amb un pes molt important, turisme. Bé, aquest model d'estructuració del territori, sorprenentment, pues, gent que en principi tendria de ser crític l'ho ha assumit molt. Jo, a part de que en tots els lemes que ha criticat el Delgado hi ha una crítica implícita a l'acceptació d'aquest model, a mi em va sobtar molt que en una conferència de Xavi Domènech explícitament reconeixia aquest model com una gran potencialitat. En la conferència que va donar a l'Ateneu deia: Catalunya ha esdevenit una realitat on totes les seves realitats urbanes estan integrades. No només estan integrades, sinó que la Catalunya agrícola està profundament interconnectada amb aquesta realitat urbana. De fet, el somni de Gabriel Alomar pot esdevenir la construcció d'una nació xarxa, perquè aquesta integració de totes les realitats urbanes de Barcelona que permeten una articulació territorial, econòmica, social i cultural enormement potent en termes nacionals. També es fa amb l'existència d'una de les 40 principals ciutats del món en termes de recursos econòmics, socials i culturals, que és Barcelona. És la gran possibilitat de construcció d'una Catalunya implicada a les xarxes mundials. Aquesta possibilitat, aquesta realitat és la gran potència que tenim com a país. Clar, bueno, a part que hi ha una cosa que molesta molt a la gent, que portem molts anys parlant de xarxes, sempre treballem la idea de xarxa com una idea de nuclis horitzontals, és un centre, i la xarxa econòmica que ens està dibuixant aquí de Catalunya és com la xarxa d'arrossegament del mar, no? Ja que ho tenim aquí, que és una cosa que estira i que treu el suc a tot el territori per connectar-lo als mercats globals, que signifiquen uns mercats globals on la maximització dels beneficis d'unes poques empreses, etcètera, etcètera, aquí on desenvolupo. Clar, és tota aquesta situació del territori en funció d'aquesta integració en els mercats mundials,
per vendre productes i també per un producte d'ells molt important al turisme. Bé, quin paper juga l'alimentació aquí? Diré molt ràpid, perquè suposo que no vull entretenir-me aquí, seria molt llarg, quin tipus d'alimentació s'està muntant al món, com és el model agrícola dominant. És un model que ha deixat de produir aliments i produeix mercaderies, que vol dir coses barates a baix cost, que permeten beneficiar uns pocs. És un model que industrialitza tota la producció i, en canvi, perd tot el tractament del territori respecte al territori, l'agroecologia, etcètera, etcètera. És un model que es basa en grans quantitats de petroli i molt poc respecte als cicles de la natura. És un model que, per tant, sobreexplota algunes zones del territori i desertitza unes altres, i després deslocalitza, igual que es deslocalitza la indústria, també es deslocalitza l'agricultura i mengem espàrrecs de la Xina, etc. Concentra en molt poques empreses i sobretot canals de distribució tot el poder, genera uns aliments quilomètrics i uns aliments farcits de els emulsionants, totes les S que porta l'etiqueta, en fi, uns aliments que són una escombreria des del punt de vista alimentari. Això ho afirmo, no em entretindré. Com és l'agricultura a Catalunya? Però l'agricultura a Catalunya, si lo mires així al PIB, que els economistes tenim una certa formació de mirar el PIB, perquè és un indicador que per alguna cosa serveix, doncs veiem que té, des del punt de vista del consum és important, perquè són 7 milions i mig i tenim una influència de 10 milions, etc. Per tant, és important com a consum, però sorprenentment també és important com a producció. És a dir, una part del PIB català, la producció agroalimentària és important. Ara, no guarda relació. O sigui, no vol dir que hi hagi una part de producció catalana que alimenta els catalans. No, són dues coses totalment diferenciades. És una coincidència que coincideix una cosa amb l'altra. Per què? Perquè el que és el sector que s'havia alimentat tradicionalment està sent precaritzat. Podem donar xifres, però dir que la pagesia pues, queda un 1%. D'aquest 1% que queda pagesia, tan sols un 19% dels situats d'explotació i un 12,5% dels caps d'explotació són dones. En canvi, si veiem el concepte de cònyuge, totes són dones. La renda agrària, la primera dècada del segle, ha baixat al 50% de la renda general que tenim els catalans, i l'estructura d'explotació, per donar una altra data, el 25% de les explotacions se repartia el 88,9% de la superfície agrària útil. Per tant, estem un camp que s'abandona, el camp que produïa aliments s'abandona, els pagesos són una minoria insignificant, queda un en Barcelona, queda que entrava a l'Hospitalet, etc. I en canvi sí que hi ha una important indústria agroalimentària, però no la que ens alimenta, sinó una indústria, serien, per exemple, tot el sector de la carn, que és un sector que es basa essencialment en importacions i que sobretot exporta al mercat mundial. És a dir, nosaltres tenim una indústria molt potent i molt significativa a nivell de carn, que treballa en 9 milions de tones de pinsos, del qual el 70% és importat. Aquí està la soja transgènica del Brasil, està el blat de moro que ve, etc. Però exporta 334.000 tones, etc. O sigui, fem una gran indústria alimentària, però que no està feta per alimentar els catalans, sinó per basada en molta importació que a la vegada torna a exportar carn. I hi ha un senyor, Valls & Company, que fa un gran negoci aquí, dos empreses que controlen això. I això a costa de què? De deteriorar el territori, se les pot preguntar als companys del grup de defensa del Ter com estan les aigües d'Osona, deixar amb els pudins totalment destrossar el territori, precaritzar la feina, se les pot preguntar a les companyes de la COS com se treballa als escorxadors, i el mateix model se segueix aplicant en alguns altres grans productors, per exemple, la fruita dolça. No, ahir llegia al Segre, a la portada del Segre, que els pagesos estaven tirant, llançant la fruita dolça a la porta dels supermercats. Què vol dir això? Bueno, els pagesos que queden, que ens han entrat en aquesta lògica de produir cada vegada més de la forma de manar als supermercats per vendre-les als supermercats, estan caiguent els preus i s'estan arruïnant. O sigui, és aquest tipus de model que precaritza els pagesos que entren en aquesta lògica, significa la precarització de la feina dels temporeros, podem parlar dels temporeros, i a tot això va essencialment a l'exportació.
Per tant, sí que tenim una indústria agroalimentària, però no és una agricultura que alimenta a la població, sinó que es dedica a connectar-se dins de les grans multinacionals i de grans mercats mundials a base d'importar i exportar. I llavors, en aquest sentit, bueno, davant d'això, d'aquest model productiu que abandona el camp, abandona el cuidado del camp i l'únic que fa són indústries competitives en aquest mercat mundial, el que sí és important és que hi ha una certa resistència i un cert conflicte que planteja un altre tipus de model. Existeix, i això per mi és una bona notícia, una tendència a gent que torna al camp a fer agricultura i agricultura sostenible. És una tendència minoritària, todavía la tendència majoritària és la gent que l'abandona, però així com fa 20 anys tothom abandonava, ara hi ha alguns que tornen, i tornen alguns que han resistit, molt pocs, i han començat a fer agroecologia, alguns que tornen, i en aquest cas també és molt important la defensa de lo que és la Gran Barcelona, diguem-li la perifèria de Barcelona, és dir, la horta que havia tradicionalment alimentat a Barcelona. Tenim encara el parc agrari del Baix Llobregat, tenim encara terrenys al Maresme, tenim un petit parc agrari al Vallès. Bueno, això està permanentment intentant ser agafat pels especuladors, perquè aquí el que toca és fer vendre serveis turístics o grans coses de logística lligades a la zona franca i a l'aeroport, etc. Però, com a bona notícia, doncs hi ha resistències com la de Can Trabal per citar Hospitalet, però també la del parc agrari, que han aconseguit posar ja aquella cosa de venda barata, no? Aquell Roca Village, però com a mínim es va parar de moment al Barcelona World, però permanentment és un terreny que volen que deixi de ser agrícola, en canvi és molt important. I també dins de la ciutat hi ha una certa recuperació dels horts, per tant hi ha una resistència a aquest model que se plasma en recuperació d'espais de treball agrícola per produir aliments per la gent, però també espais de agrícoles propers a la ciutat, que tenen una gran importància per mantenir la matriu ecològica que suporta la nostra ciutat. També hi ha espais de recuperació hortícola dintre del que és la pròpia ciutat de Barcelona, a Nou Barris, lligat a Collserola, a Poble Sec, lligat a Montjuïc, e inclús, ja des d'un punt de vista més d'oci, etc., però intentant connectar eixos verdos que mantinguin mínimament l'estructura ecològica de la ciutat, també a barris inclús com a l'Eixample, hi ha tot un moviment petit, però que està allà reivindicant horticultura d'autoconsum o simplement, en aquest cas, de tipus de diversió, d'oci. Bé, llavors, l'altre gran aspecte de l'agricultura és el tema del consum. Dins del consum, qui controla aquest consum són dos grans instruments o dos grans aparells, els supermercats per una banda i Mercabarna per una altra. Sobre els supermercats podem dir que avui controlen pràcticament el 50-60% de tot el que es belluga en quant a aliments. I què significa això? Significa que estan imposant, són els que imposen un model agrícola també depredador. Per una banda, marquen els preus, l'hem vist aquesta setmana, les concentracions d'Unió de Pagesos eren davant dels preus dels supermercats, però no només marquen el preu, marquen les quantitats, marquen el tipus de producte, te donen la llavor, te donen el pesticida que has de posar i te marquen pràcticament tot. Si en la carn el Barça en Company te dona el porquet i te lo dona tot i al final te lo compra i allà l'únic que fas és de mà d'obra i assumim riscos, a l'agricultura que encara segueix connectat a aquests models està passant més o menys el mateix. I els supermercats, i si no, doncs van i compren a Turquia, a França, a Perú o on calgui. No? De fet, tenim doncs, que la majoria dels tomàquets que prenem venen d'Holanda, i no són produïts per nosaltres. Per tant, tenim un sistema de poder dels supermercats que condiciona l'organització. Me va sorprendre molt. Dos o tres vegades que m'han cridat a donar xerrades pel Maresme, sempre hi ha un supermercat pel mig. O sigui, el Maresme s'està urbanitzant en tots els supermercats. És un anàlisi que els companys del Maresme us poden explicar, absolutament bàrbar, del paper que juguen les grans superfícies i els supermercats com a part substancial dins de l'estructuració i l'urbanització, en el mal sentit de la paraula, del territori. Bé, aquest seria un tipus
d'element, i l'altre és tot allò que encara baix va pel minorisme, se va al gran mercat majorista, que és Mercabarna. Què és Mercabarna? Mercabarna no és el Born. El Born sí que era un mercat de majoristes on venien els pagesos, deixaven les seves coses i els majoristes facilitaven que les botigues poguessin recollir. Com ho diuen ells mateixos, Mercabarna ambiciona convertir-se en un hub, un nus de distribució alimentari del Mediterrani, vol ser un gran centre europeu de referència per l'entrada d'aliments pedibles d'arreu del món amb la finalitat de comercialitzar-les, donant-los valor afegit o sumant-hi altres productes i de redistribuir-los cap a altres mercats internacionals. O sigui, Mercabarna és bueno, un gran centre de logística pel mercat mundial. Què vol? Treure el que sigui útil pel mercat mundial produït a Catalunya, els vins, la fruita dolça i podríem, també la carn, el porc, els derivats del porc. Alhora és el que exporta el 60% dels aliments que estan entrant que no estan produïts a Catalunya sinó de fora. No? Trobem pues, que prenem espàrrecs de la Xina, tomàquets d'Holanda, etc. Per tant, no és un majorista d'una gent que està produint per consum de la seva població, sinó és part d'una logística internacional que favoreix que entrin les mercaderies internacionals en tot el mercat català i alrededores, per dir-ho d'alguna forma, i, per una altra banda, es troba aquelles coses que estan connectades al mercat internacional de la terra catalana per posar-les en aquest mercat internacional. Això és Mercabarna. Llavors, resulta una mica sorprenent que quan algú entra a l'Ajuntament l'únic que li preocupi és què fan els pagesos allà. És com dir, què poden fer la gallina a la gàbia dels llops? Però les gallines el que han de fer és fugir i no entrar, perquè l'únic que farà és menjar-se-les. O sigui, un pagès a Mercabarna, bueno, si ha de competir amb els preus internacionals, se'n va totalment a Norris, amb una agricultura totalment industrialitzada. En canvi, la gent que està de Barcelona en Comú, essencialment, i el model ho té claríssim al PSC, és pues, reforçar aquest punt logístic, que és el paper que ens han donat a Barcelona, i llavors la part d'esquerra seria que els països tinguessin arreglar-les una mica la zona perquè ja no queda pràcticament ningú. Però ja dic jo, a les gallines convidar-les a entrar en el lloc dels llops no és una bona solució. Bé, la CUP també ha dit alguna cosa sobre això. Un company de la CUP va llegir que està en aquest tema que diu s'han de fer reformes estructurals i el mercat s'ha de controlar. Bueno, clar, si dieu això sempre estarem d'acord, perquè aquestes frases... El que passa és que quan se diuen frases generals sobre temes concrets se pot ficar a la pauta, perquè un canvi estructural de Mercabarna no m'imagino exactament qui és. Jo crec que, no sé, li farem la gàbia més gran a les gallines dins dels llops. Jo crec que el que hauria de fer és soltar els llops, que se'n baixin al Pirineu, que és el seu lloc natural, i fer uns bons espais per unes gallines, no dic gallines, no, sinó uns bons espais perquè les gallines puguin viure i produir ous i viure feliçment, etc. Per tant, de vegades no sé aquesta frase si era molt útil o no. Bé, dit això, també, i com me queda un minut o menys inclús, dic que aquí hi ha una també lluita important i un conflicte important que s'està generant davant d'això. Hi ha les cooperatives de consum que necessito, hi ha els mercats de pagès que estan creixent per tot Catalunya, i hi ha tota la lluita perquè els menjadors escolars i la compra pública sigui de proximitat i agroecològica. Aquí, dir també, molt telegràficament, la resolució del Parlament dient que són les ampes que han de controlar l'alimentació és una mostra de com un treball parlamentari pot ajudar a que els moviments socials siguin més forts. Encara que ja sabeu que les resolucions del Parlament serveixen pel que serveixen, que és ben poc, però com a mínim pots anar quan estàs discutit amb el Departament d'Ensenyament i llegir, mira, el Parlament ens dona suport a que siguem les ampes que controlem. En canvi, tota la lluita perquè en els plecs estiguin condicions que això sigui ecològic, etc., etc., això és fum. És a dir, com això que vull dir, hi ha un tipus de treball institucional que ajuda a enfortir els moviments socials, que sí que és molt útil, hi ha un tipus de treball que intenta canviar les coses quan no tens correlació de forces, que l'únic que fas és posar frases que després no s'apliquen. Ho dic molt ràpid perquè em queda poc temps, però bueno, és una mica un debat sobre com
aquest projecte de, o aquesta línia de resistència en la sobirania alimentària pot donar suport o no a un treball institucional ben fet, tant a nivell municipal com a nivell tal. Dir, per acabar, dos reflexions, una mala, dos notícies, una mala notícia i una bona. La mala notícia és que la forma en què ens estan alimentant i s'estan produint els nostres aliments destrossa el nostre territori i està destrossant el territori del món i és totalment insostenible. I la bona notícia és que hi ha petits moviments de resistència en el consum, en la producció, també a casa nostra, i a més molt lligades a projectes que sí tenen molta força, com són la sobirania alimentària i que tenen una dimensió de transformadora important. Moltes gràcies. Val. Tenim 20 minuts pel debat aproximadament abans de que hi hagi la clausura de l'escola. Llençar algunes preguntes per animar el debat, no cal que responguin, crec que necessitem més anàlisi de més. Llavors, la primera cosa és que tota aquesta anàlisi que s'ha fet té implicacions molt profundes pel municipalisme, per aprofundir en el nostre projecte municipalista. Això és molt important que nosaltres en prenguem consciència. La següent, no, és que quin paper juga aquest model de concentració del capitalisme en àrees metropolitanes potents en l'articulació dels països catalans, no? Com pot ser si València, el port de València ha de competir amb el port de Barcelona, amb el de Sagunt i els aeroports, quina implicació té això en l'articulació dels països catalans? Després, un altre punt que és important perquè toca tot el tema de les que hem anat parlant és el tema de com fem de créixer aquestes àrees metropolitanes i com reequilibrem el territori, no? I quin paper juga la gent que està, no està ni al sud-sud-sud, però tampoc està dins al centre. I l'altre punt que l'ha dit el Xavi al final, no? Que és com integrem la perspectiva de la sobirania alimentària en un procés d'emancipació com el que estem ara, no? Que són punts que jo crec que s'entortolliguen tots, no hi ha cap municipi que pugui viure sense els altres, i a partir d'aquí ja crec que hi ha una paraula, es anem apropant, no? O hi ha un micro. És la primera. Sí. Només dir-vos que la companya, que suposo que és mexicana, sí, la doble nacionalitat, la cita era tan lejos de Dios y tan cerca de USA, y era del dictador Porfirio Díaz, que us sapigueu. Bon dia. Jo crec que un dels temes, per mi, que és el clau, s'ha tractat poc, i és la ciutat com a lloc de negoci. Lloc de negoci i alhora de cooperació, o sigui de negoci. L'altra qüestió és que hem parlat de creixement, evidentment, de creixement, ahir en parlàvem, i de creixement ja existeix. O sigui, a Barcelona, a l'àrea metropolitana, hi ha una classe social que està decreixent. Tots els treballadors que estan en contractes precaris, evidentment, estan decreixent. Però alhora n'hi ha uns altres que creixen, que és el capital, el gran capital financer, sobretot els que compren els immobles per expulsar els veïns, etc. O sigui que, si no entenem que el que hi ha aquí és un gran negoci, que no solament es fa a la ciutat, sinó que es fa a les grans infraestructures de la ciutat, com el port. El port de Barcelona, recordem que ha crescut, em sembla recordar, un 20% aquest últim any, o aquest trimestre, aquest quatrimestre, i sense que res del que s'estigués manipulant a dintre del port tingués repercussió en el territori immediat. Si no, eren temes de passar. Aquestes qüestions a mi em sembla que caldria que comencéssim a analitzar-les de forma conjunta. Hi ha un gran engany que a mi em sembla que de tant repetir-lo ens l'hem cregut, i és pensar que l'àrea metropolitana és l'AMB de Barcelona, l'entitat metropolitana de Barcelona, els 36 municipis. L'àrea metropolitana de Barcelona és molt més que això. O sigui, l'any 64 hi havia un pla director de l'àrea metropolitana que no es va arribar, un esquema director que no es va arribar a anar més lluny, que pràcticament abastava el que fa uns quants anys que era la regió primera.
Clar, a mi em sembla que hem de tornar a replantejar-nos el territori molt intentant aproximar-lo a la que és la seva petjada ecològica. I, evidentment, planificar-ho i, en conseqüència, organitzar-nos territorialment en funció d'aquesta planificació. És terrible que l'àrea metropolitana de Barcelona o la Diputació tinguin uns pressupostos astronòmics trets en gran part amb les plusvàlues que s'extreuen dels treballadors d'aquests àmbits, i molts d'aquests treballadors viuen fora de l'àrea metropolitana i no poden rebre les contrapartides de renda que teòricament correspondrien inclús en l'actual sistema de repartiment de rentes. Per acabar, no oblidem que quan parlem de territoris metropolitans no estem parlant estrictament de llocs ocupats per l'edificació. Estem parlant d'espais buits. Hi ha un pla director metropolità que s'està ara en aquests moments en procés de redacció que lamentablement tracta quatre coses: les infraestructures, els espais protegits, no els espais no urbanitzats, els espais protegits, la normativa per homogeneïtzar-la, per homogeneïtzar dins de l'AMB els 36 municipis, i el model econòmic. La vivenda ni el tracta, per exemple. Però és que el gran problema no és això sol, sinó que el tema és de que no hauria d'afectar només els 36 municipis. ¿Cuál va a ser la aportación de Cataluña contra la globalización más los transgénicos y las carnes hormonadas? Jo vinc del món de les ONG de cooperació, no? I en una època, com tinc una certa formació d'economista, em va atraure això del comerç just. I quan començava a parlar de cafè i com se comercialitzava el cafè, tota la gent de la via campesina permanentment em deia: vosaltres el que teniu que fer és produir els vostres aliments, i és el més favor gran que fa Déu. Jo crec que des del punt de vista agrícola l'estratègia central contra la globalització és tornar a lo local, tornar a relocalitzar la producció, a fer una producció respectuosa, etc. Jo crec que en aquest sentit l'estratègia de control de l'alimentació i relocalització, tot el que és l'estratègia de sobirania alimentària, no és la que m'he inventat jo, és el moviment pagès més fort del món, que la via campesina és la que està defensant, i és tota una estratègia que està albanant la lluita contra la globalització. Jo crec que ells han estat un dels actors principals en la lluita contra la globalització. En el tema de transgènics, el que voldria, no sé si em pregunta el que voldria o el que passa és un desastre, som campions en permetre blat de moro transgènic en aquest país, i a Aragó també. Llavors jo crec que els transgènics s'han de prohibir, però la postura de la Generalitat és fins ara molt entrar en la lògica competitiva i assumir tot el tema de les biotecnologies i el risc que signifiquen per tal. I en les carnes hormonades aquí encara estem en legislació europea, però bueno, si ve el TTIP aquí patirem. Entrant en un altre tema, sobre el tema del decreixement, no vull entrar, és un debat bastant complex. Jo el que penso és que hi ha coses que han de decreixer, per exemple l'agricultura industrial, hi ha coses que han de decreixer, per exemple l'agricultura ecològica, i els indicadors, per exemple la petjada ecològica, el tinc en el text escrit, el podia utilitzar perquè és una cosa que demostra el brutal que és el nostre model, però hem d'anar en compte en una cosa, o sigui, les grans xifres, avui venia en el cotxe aquí i tenia la ràdio i hi havia un científic que deia que el problema ecològic és massa població. O sigui, quan agafem grans indicadors i no entrem en l'estructura, o sigui, el problema no és que som molts consumint, el problema és quin tipus de consum, quin tipus de producció, etc.
Per tant, a mi aquests indicadors van bé per denunciar problemes, però després s'ha d'entrar en estructura de producció, en estructura de comerç, en lluita de classes, coses d'aquest tipus per entendre les coses. Hola. Hola. Yo quiero hacer una pregunta y es la siguiente. A través de la CUP, en este momento, el planteamiento que hay de la recuperación de los alimentos y de canalizar, no sé si en cooperativas o cuál sería la estructura a montar, estar preparados, o sea, por un boicot de los productos que hoy dependen de la exportación, ya sea a nivel del país o sea a nivel de Europa. Porque una de las cosas que yo he visto de los pueblos luchadores de Latinoamérica es que cuando un producto, el país cuando se rebela y a un producto le ponen unas normativas de sanidad, de precios, tanto de Inglaterra como de Estados Unidos, lo que hacen es boicotear estos productos. ¿Hasta qué punto nosotros debemos ya de prepararnos y canalizar y preparar a la gente para que estos productos los vayamos consumiendo y producir nada más los que vamos a consumir, para no tener unas represalias y que nos hagan regresar, ¿no? Así como antiguamente se hacían las huelgas y se preparaban los alimentos y el dinero para sostenimiento de las familias, yo creo que a nivel de la agricultura, a nivel del producto de consumo, deberíamos de hacer una estrategia no ya solamente para esto, sino que sea perdurable, ¿no? O sea, es mi pregunta, si nos podemos preparar en ello y si podemos hacer algo a nivel de esto. Jo sí. Mira, o sigui, a veure, en primer lloc, o sigui, el que deia el company abans, que encara ha vist que ha marxat, això de que una ciutat, el que hi ha és negoci. No és que hi hagi negoci, la ciutat, és que la ciutat és un negoci, tota ella. Una ciutat és una fàbrica, que ens ha fet a tots pràcticament obrers. Ara ja tot és classe obrera en el sentit que tothom som productors de ciutat, tots, i incloent-hi moltes vegades des de perspectives que creiem progressistes i tal, però que al fons sempre inclús acaben alimentant el mite de la ciutat creativa, inclús la ciutat rebel també pot ser un negoci. Per tant, jo no, ara no vull, diguem-ne, no vull xafar-vos la guitarra si esteu tan il·lusionats amb el tema alimentari i tal, però és igual, entens, si el decreixement, si hi ha decreixement serà perquè també pot ser negoci. No us adoneu? És a dir, si hi ha decreixement serà perquè igual dicen, oye, igual no està mal pensat esto del... Perquè el problema no és l'alimentació. I d'altra banda, clar, al final, ben, jo, hosti, jo, perdoneu-me que parli en primera persona, jo no sé, jo vaig a comprar el Condis, no sé què tinc, diguem-ne, que tinc en algun puesto, diguem-ne, especial on rebre aliments que siguin políticament correctes, i si ho faig, diguem-ne, i si trobo algun, diguem-ne, me'ls puc pagar, jo sóc un funcionari, diguem-ne, jo no puc ser ecologista tot el puto dia perquè realment perquè no m'ho permeto, perquè les produccions ecològiques són més cares que les altres. Llavors, què passa? Diguem-ne, que el que... No, llavors, i... Escolta'm, a veure, jo no sé si en aquest context, jo passa que ja em faig gran, però sincerament crec que en un context, diguem-ne, en què el mercat sempre té l'última paraula, és a dir, és igual el que fem, és inútil el que fem, perquè el problema no és l'alimentació, el problema és el capitalisme. O sigui, diguem-ne, què podem fer a Barcelona si el sòl és privat? Què podem fer? Horts urbans, arrossegant un tros de territori al capitalisme, i vet a saber que l'Ajuntament ja està contentíssim, que hi ha el problema de huecos urbans, jo que vam fer a Vallcarca i tal, ja els està bé que fem, mira, escolta'm, perquè hi ha un solar, perquè no podem fer res més, doncs el com menys queda assentat i encara els arreglem el territori. O sigui, la qüestió bàsicament és el capitalisme i pensar que hi ha una solució alimentària, que hi ha una solució ecològica, és ingenu, perquè si hi ha una solució ecològica, serà una solució ecològica que una forma o altra pugui, diguem-ne, revertir en plusvàlues. Però, esclar, tot és una qüestió parcial, diguem-ne, de fronts, diguem-ne, fronts concrets amb els que creiem que una forma o altra podem aconseguir, diguem-ne, un capitalisme que sigui, no sé, que sigui considerat. Perquè, bàsicament, el que estem esperant és que un capitalisme, hòstia, que no se passe, perquè és bàsicament la idea que el capitalisme no és malo, és que hi ha que saber tratar-lo. No, no és veritat, o sigui, diguem-ne, no hi ha un capitalisme salvatge, el capitalisme sempre és salvatge.
I el que puguem fer amb una perspectiva que no sigui bàsicament la de recuperar, de fer públics i no col·lectius ni comuns, sinó públics, els béns dels quals depenem, és bàsicament intentar salvar-se, muntar petites bombolles de supervivència on puguem viure la imatge de que hem tornat a l'aldea i tal, però en el fons serà salve-se qui en pueda. Ara, evidentment, si no hi ha altra cosa, doncs ja m'apunto, no sé, jo tinc una terrasseta, igual ja puc pensar en plantar-me els meus aliments, però què? El que aconseguiré? Que bàsicament la meva família i jo visquem d'una forma sostenible, però això no implica, com a molt, intentar buscar una escapatòria en un sistema que és per definició depredador i que en tant que existeixi no permetrà cap reforma. És a dir, és impossible una reforma autèntica que millori d'una forma autèntica les condicions de vida de les persones en un context capitalista. Ara, si el que fem bàsicament és conformar-nos i pensant que menjant enciams que cultivem no, la cosa doncs, anirà millor, no, però no ens enganyem, això no serà veritat. La resta del món continuarà sent una puta merda. Manel, ara que deixem, ja, jo crec que si hi ha alguna paraula... No dic per interrompre perquè has parlat molt també. Crec que hi havia una persona allà baix també, de Malgrat, crec que vol dir alguna cosa. Hi ha algú que parla ja? Sí, hi ha una... Són ingovernables, però jo suggereixo a la gent que feu intervencions, que ja n'han parlat molt. Sí, dic una petita cosa. Vale, va. Xavi, sí, va. Jo volia fer un petit... Ping-pong no, eh? Un minut. A veure, a mi penso que el capitalisme no és reformable i tal, però que s'han de construir espais de resistència. I els espais de resistència han d'incloure alternatives concretes. El millor espai de resistència que hi ha és la Via Campesina, és el moviment de masses més gran del món. Per què? Perquè també està produint. Jo, bueno, potser no... No sé, per obrir debat també, perquè no tinc gaires respostes, però m'agradaria tornar a la perifèria. Jo també soc d'una altra perifèria similar a la de l'Hospitalet, però diferent, soc de Cerdanyola. I clar, jo em plantejo moltes vegades també, i abans també pensava una mica com deia el Manel ara, no? Ui, però aquesta gent que està fent ara horts urbans a Cerdanyola intentant fer, bueno, no? Agafar per exemple parcel·les on hi ha... Bueno, no, o petits jardins i transformar-los en espais productius i tal, amb una feina pedagògica, no?, que intenten fer. Jo em plantejava, però això serveix per alguna cosa? Hem de dedicar esforços a això? I amb el temps, clar, m'he adonat precisament que això és molt, molt important també posar-ho en valor, perquè bueno, una mica jo vaig en aquest sentit de resistència. No? Hem de sumar resistències, no tindrem... Hem de construir alternatives, evidentment tenir una estratègia global, però hem de construir alternatives en base a coses reals. I jo crec que si hem de tornar al camp, no sé, ahir parlàvem de, per exemple, això del decreixement i tal, i es parlava de tornar a la vida dels avis, no? Bueno, parlem de que és un concepte que pot ser una mica etnocèntric, no? També, perquè quina és la vida dels avis de la gent que venim o que venen de fora d'aquí, no? No tenen un poble on tornar. Llavors, clar, aquesta gent com la integrem i com la convencem de la necessitat de fer aquest canvi, no? I precisament jo crec que hem d'agafar els bons exemples. Em sembla molt encertat la idea d'agafar els bons exemples de construir alternatives arrelades al territori, etc. I també, evidentment, això ha de ser una cosa que es plantegi políticament, que ens permeti vertebrar alternatives per enfrontar-nos al projecte dominant que hi ha. Perquè bueno, una mica ha sortit molt el tema del model de la gent dels comuns i d'iniciativa i tal, i és cert que tenen aquest model. La qüestió és, tenim una alternativa capaç de convèncer ara a la resta de la gent? Doncs agafem, jo crec, les millors experiències de les petites resistències i d'aquesta idea de canviar el model i també construïm una alternativa global en base a això. Doncs, si no hi ha més intervencions, no sé si alguna més, tenim dos o tres minuts més. Si no, passaríem a primer agrair als ponents per la seva... Ai, una companya. Perfecte. Sí,
Bé, potser ha semblat una mica àgria aquesta última part, no? Com si hi hagués una contradicció, no? Entre la intervenció que ha fet el Manuel Delgado i potser la que ha fet en Xavi Montagut. Jo no ho veig així, trobo que estic d'acord amb la crítica que pot fer el Manuel Delgado en quant a que no podem creure que construïm petites bombolles de sobiranies individuals podrem fer front al sistema capitalista, un sistema tan salvatge, tan cruel i tan poderós, però alhora entenc que quan entenem la sobirania alimentària i la lluita per aconseguir la sobirania alimentària com una lluita estratègica en part, com a part de la lluita de classes també, i ahir en David White explicava, no?, la importància de la lluita contra el poder corporatiu i la necessitat d'assenyalar les grans empreses que estan tenint, que estan prenent decisions que ens afecten a les nostres vides i que ens condemnen a la misèria, que ens condemnen a la pobresa, que fins i tot generen mort i que no assumeixen en cap cas les seves externalitats. Entenc que part de la lluita per la sobirania alimentària va per aquí també, no?, en el fet de mostrar aquesta barbàrie capitalista que per una banda condemna a la fam a part de la població o a la mala nutrició, no? Avui en dia, que la gent més pobra realment s'està alimentant fatal i d'altra banda es llencen tonelades d'aliments, no? Per tant, entenc que són dues cares de la mateixa moneda, no? La lluita de classes i l'aposta per la sobirania alimentària, i que alhora, quan parlem de conflictes urbans, potser també hauríem de parlar de conflictes territorials, perquè crec que també és part de lo mateix, és a dir, tenim grans conflictes en les grans urbes i alhora tenim grans conflictes en les ciutats, en les poblacions que estem en les perifèries, no? De Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, també, si parlem de Països Catalans, doncs el Principat respecte a la resta dels Països Catalans, i que en definitiva crec que el que hauríem d'estar posant sobre la taula és una discussió sobre el model territorial en termes generals i fins i tot relacionar la sobirania alimentària amb un reequilibri territorial, no? De no necessitar tothom estar dins del que és la ciutat per poder tenir accés a un treball precari, perquè el que és el món rural està condemnat a desaparèixer, no? I en aquest sentit, simplement posar de manifest que trobo que són dues cares de la mateixa moneda i que forma part d'aquesta lluita de classes i d'aquesta lluita per la conquesta de sobiranies. Ja està. Hola. Bueno, jo volia fer una petita reflexió una mica en relació amb el que ha exposat la Montse, que m'ha semblat que en un espai com aquest de debat, en aquesta escola d'estiu, és important que es donin aquest tipus de visions o aquest tipus de xerrades. Perquè al llarg d'aquesta escola d'estiu, en diverses xerrades s'ha posat una mica de manifest aquesta idea del sistema món, no?, i de les diverses opressions que es donen, aquest tema del neocolonialisme, el neoimperialisme i tal, i penso que fent una extrapolació en aquesta idea de les perifèries, aquest tipus de dinàmiques també es reprodueixen i em sorprèn que en el debat que s'ha generat després, òbviament tot el tema de la sobirania alimentària és un tema que és el dia a dia, no? Però el tema de les perifèries és un tema que també és molt del dia a dia i no ha generat debat. Llavors em sembla que potser és una mica, és bastant important que ens ho plantegem. I després també que, em sembla interessant potser fer esment que en tota la gent que potser que ens trobem aquí, una mica en la línia del que ha exposat l'Òscar, que potser no som representatius en absolut d'aquestes perifèries i no troben representació en espais que en principi volen ser, no?, donar una veu als diversos col·lectius i en aquesta idea de comunitat, no?, on aquestes perifèries jo penso que de moment no tenen veu. Llavors, també una mica en la línia del que s'ha presentat en altres punts de trobada és com donem veu en aquestes perifèries que ja que de moment no formen part d'aquesta veu. Em sembla que és un tema bastant complicat, que ahir una de les xerrades s'exposava el fet de nosaltres no hem de ser la veu d'aquestes perifèries, sinó que les perifèries donin la veu del que volen ser, del que volen fer, de com volen viure, de quines volen que siguin les seves ciutats i de quina vol que siguin la seva relació amb aquestes ciutats, com per exemple Barcelona, no?, que de moment aclapara el que són la resta de les perifèries. I penso que de moment no hem sabut donar resposta, no sé si volem donar resposta a aquestes veus invisibilitzades, que parlant per ells penso que de moment no és la solució. I agraeixo sobretot que en aquests espais hi hagin aquestes veus. I ja està. Sí, només per recordar que justament el procés constituent que esperem tots i totes poder començar ben aviat, tot i que alguns no s'ho creuen, n'haurem de parlar de totes aquestes coses
les perifèries hauran d'exposar el seu model que pretenen. El món agrari ha de donar les solucions. El món de les Terres de l'Ebre hauran de parlar de l'aigua, el món de totes les costes hauran de parlar de turisme, el món... I haurem de definir entre tots i totes els eixos pels quals ens haurem de governar. Estem parlant d'autogovernar-nos, ja tenim el moment de poder-nos governar mitjançant un procés constituent. Recordem-lo i visquem-lo. Ja és possible. Fem la clausura ja, no poden ni reunir els ponents ni el moderador. Agrair que hagin vingut, s'hagin comportat també, han seguit totalment les ordres i a felicitar el Manel Delgado, que ha estat avui i està aquí acompanyant-nos. Gràcies.